públic, digníssimes autoritats, excel·lentíssim copríncep episcopal, en primer lloc, des de la Fundació Jacqueline Prader, vull agrair molt especialment a la senyora Anna Parramon, la presidenta de la Federació, que ens hagi convidat a aquest acte. És per nosaltres un orgull poder compartir aquest escenari i aquests minuts amb tots vostès i al mateix temps retre homenatge a una persona que és un exemple per tots. La missió de la Fundació Jacqueline Prader rau fonamentalment en l'ajut als empleables o assalariats del grup Pirinès i als seus familiars. També treballa en la divulgació mitjançant conferències, actes i esdeveniments de temes en l'àmbit de la salut i el benestar social. Molts de vostès hem tingut el plaer de rebre'ls en aquestes conferències. També tenim una col·laboració institucional molt estreta amb comuns i amb govern. Col·laboració també i implicació amb les associacions que a nivell d'Andorra, a nivell del nostre país, treballen per a la millora de les condicions de vida dels ciutadans que ho necessiten. En aquest context de col·laboració i implicació amb les associacions, avui, en col·laboració amb la Federació Andorrana d'Associacions de Persones amb Discapacitat i en ocasió del que apunta a ser la data anyal de celebració de la Diada Nacional de les Persones amb Discapacitat, sé que aquesta és una ambició de la senyora Anna Parramon, que compartim i que ens agradaria que pogués cristal·litzar, la Fundació Jacqueline Prader ha decidit instituir el seu Premi en Reconeixement a la Superació Personal. Aquest premi, que tindrà continuïtat amb periodicitat anyal, i és una primícia l'anunci aquí avui amb tots vostès, en aquesta primera edició, la Fundació Jacqueline Prader ha cregut oportú lliurar-li a un jove andorrà que, sens dubte, acumula mèrits i, sobretot, exemplaritat en la superació. Aquest premi de la Fundació Jacqueline Prader desitgem que sigui extensiu i, sobretot, per nosaltres fonamental, molt important, extensiu a la família del guardonat. De ben segur, l'educació i els valors transmesos per aquesta família han propiciat decisivament que el nostre homenatjat avui, des de ben petit, conformés una personalitat i un esperit de superació d'una malaltia encara avui poc coneguda i sense estudis concloents. L'esperit de superació vinculat a l'ingeni va fer que un nen de tan sols 9 anys, sense ajut de ningú, amb peces d'una joguina, el Lego, es construís la seva pròpia pròtesi. Als 18 anys construeix la seva segona pròtesi ja mecanitzada. Poc després construeix una tercera i recentment, a finals de l'any 2018, construeix una quarta pròtesi ja més perfeccionada. La seva força interior, la seva exemplaritat, la seva tenacitat i el seu esperit de superació l'han fet mereixedor de multitud de premis, reconeixements i reportatges a nivell tant nacional com internacional. A YouTube, els seus vídeos s'han fet virals, fins i tot, i televisions d'Europa i Amèrica han fet reportatges sobre ell. Avui, en David Aguilar, el nostre homenatjat, per la seva exemplaritat de la superació d'una característica física, cursa el primer any d'estudis de biotecnologia a la Universitat Internacional de Catalunya. David, avui i aquí, en aquest acte, la Fundació Jacqueline Prader té l'orgull i el plaer d'entregar-te de mans de la nostra vicepresidenta i, per primera vegada, el Premi de Reconeixement a la Superació. Persones com tu justifiquen la creença que el ser humà, posant la tecnologia al seu servei i pel bé de la humanitat, no té límits. Que el teu exemple i el de la teva família s'estengui pel nostre país, pel món, força i endavant. Moltes gràcies. Abans de lliurar-li el premi al David, si us sembla, us donarem la resposta que potser molts de vosaltres, a la pregunta que potser molts de vosaltres us podeu estar fent. No? En què consisteix aquest premi? Doncs el següent vídeo ens ho desvetlla. Tot comença amb un encàrrec de la Fundació Jacqueline Prader per fer una escultura amb el món de la superació de les persones. La superació de la vida
no és evident, no és fàcil, i hi ha moltes coses que t'han d'acabar motivant. Una escala, la vida et porta a pujar, et porta a baixar, però si tu tens ganes de superació i davant de l'obstacle tornar a créixer, et tornes a superar i tornes a pujar l'escala. Jo he vist una escultura creada especialment per aquest guardó, per part de l'artista Toni Cruz, i una escultura que, bé, som a punt de lliurar el David Aguilar, un jove emprenedor, exemplar, i que, sens dubte, amb la seva empenta, ha demostrat cada dia que la superació no té límits. Lliura el premi Cristina Urbiola, vicepresidenta de la Fundació Jacqueline Prader. I un fort aplaudiment també al David, sisplau, David, si vols acompanyar-nos. Unes paraules per part del David. Bé, més que unes paraules, he preparat un discurs i perdoneu si em tremola una mica, la veu, però és que això no és la típica entrevista i tinc els nervis de sobre, així que... bueno, espero que us agradi. Bona nit. Gràcies de tot cor per aquest homenatge i aquesta vetllada tan màgica i especial. Voldria començar donant les gràcies a totes les associacions que integren la Federació Andorrana d'Associacions de Persones amb Discapacitat que promouen aquesta vetllada i que tinc l'honor d'encetar. Desitjo de tot cor que any rere any pugueu estar presents per tots aquells que ho necessiten. Si em permeteu, i ja que sóc el primer en rebre aquest homenatge, voldria fer partícip d'aquest reconeixement a totes i cadascuna de les persones que integren aquesta federació, a la seva labor, al seu interès i esforç, a la seva paciència i al seu amor. Tothom sap o s'imagina que no és tasca fàcil i molt sovint és poc reconeguda, pel que us demano aquest fort aplaudiment per tot ells i les seves famílies. I també m'agradaria que consideréssiu vostre aquest primer reconeixement. Gràcies a l'Anna Parramon, precursora d'aquest acte i de la meva presència. Gràcies a tot l'equip per fer-ho possible i a la seva lloable tasca, a qui li demano un fort aplaudiment també. Gràcies a la Fundació Jacqueline Prader pel vostre reconeixement, pels vostres valors i pel vostre reconeixement que sempre dura el meu cor. Donar també les gràcies al nostre excel·lentíssim copríncep d'Andorra i bisbe d'Urgell per acompanyar-me un dia com avui. Com a copríncep d'Andorra i màxim representant religiós al nostre país, dir-li que estic molt orgullós d'haver rebut l'educació al Col·legi Sant Ermengol sota la doctrina educativa de don Joan Bosco. Com segurament sap, el meu avi Joan Aguilar ha estat membre docent d'aquesta gran institució, educativa, moltíssims anys. És sent professor de molts dels d'avui aquí presents que dirigeixen amb encert el nostre país cap a un món millor, més solidari i més inclusiu. Sempre ha estat motiu d'orgull del meu avi, veure com la nostra societat avança i que havia
i que ell havia aportat el seu granet de sorra educant a tantes i tantes generacions. Per motius de salut propis de l'edat, no ha pogut estar aquí present i us envia a tots vosaltres una calorosa abraçada. Jo des d'aquí dir-te que t'estimo molt, avi. En un dia tan i tan especial com el d'avui, no puc ni vull oblidar a la meva àvia que tant m'estimava. Vetlla per mi des del cel i avui estaria molt orgullosa de veure el vostre homenatge. Ella va cuidar de petit, ella em va cuidar de petit i em va donar tot el seu amor al llarg de la vida, al llarg de la meva vida i fins que ens va deixar. Àvia, t'estimo i estàs molt present en mi. Donar les gràcies a tots els membres del nostre molt il·lustre govern d'Andorra aquí presents i representats pel senyor Antoni Martí. Gràcies de tot cor per fer-me costat un dia com avui, senyor Martí, on no només crec que em rendeixi homenatge solament a mi. Sota el meu punt de vista, d'alguna manera ens l'estem fent a tots nosaltres, perquè jo em sento orgullós de pertànyer a una societat tan solidària i inclusiva com és la nostra. Possiblement encara quedi molt camí per recórrer, però gràcies a les associacions i a les institucions i sobretot a les persones anem per bon camí. Abans d'ahir va sortir a les notícies que mica en mica s'està intentant incorporar al món laboral a persones amb discapacitats amb sous justos, incentivant a les empreses a que això es produeixi. En altres països ja fa anys que això existeix i estic feliç que la nostra Andorra adapti les seves polítiques socials en aquest sentit. Per això us felicito. Us felicito i encoratjo als futurs nous membres de govern a continuar treballant en aquest sentit. Benvingut, senyor Espot. Gràcies també per la seva presència i vull felicitar-lo personalment per la seva elecció. No tinc cap mena de dubte que ens portarà cap a una nova era plena d'esperança i nous reptes, de noves tecnologies i sinergies i de fer d'Andorra una nova marca de la que tots ens sentirem orgullosos. Agrair també a tots els membres d'altres partits polítics el seu recolzament al llarg de la meva història de superació, de la que he rebut gran quantitat de missatges de felicitació manifestant-me l'orgullosos que estaven de mi. Durant la meva visita a l'ambaixada andorrana a París, per rebre la medalla de la plata de la Lliga Universal pel bé públic francesa, la nostra estimada i excel·lentíssima ambaixadora, la senyora Cristina Rodríguez, em va fer un dels millors regals que ningú m'ha fet mai i pel que em sento molt orgullós. No és ni molt menys un regal físic, sinó pel que em va dir durant la meva estada. Em va dir que m'havia convertit en un ambaixador d'Andorra amb un grandíssim missatge de superació i innovació, perquè ella estava molt orgullosa com la resta d'andorrans. Al llarg d'aquest periple mediàtic, molts m'heu expressat tant a mi com a la meva família el gran orgull que sentíeu i com us havia emocionat i inspirat la meva història. A tots vosaltres us vull dedicar aquesta vetllada. Gràcies de tot cor. Molta gent m'ha manifestat que no tenien ni idea d'on estava Andorra i els vídeos sortits al llarg d'aquests 17 mesos de telenotícies, premsa, ràdio, televisió i internet han generat molt interès en conèixer el nostre país i no us podeu imaginar el que per mi representa. Com us podeu imaginar i molts ja heu escoltat, arribar fins aquí no ha estat un camí fàcil de flors i violes. Hi han hagut moments molt difícils que he pogut superar gràcies a la meva família, amics i persones que han influenciat molt positivament en la persona que sóc avui dia. Avui voldria aprofitar precisament aquest moment per fer els següents agraïments. Vaig néixer un 25 de febrer de 1999 i ningú sabia que arribava sense una de les meves extremitats. Us podeu imaginar el difícil cop que pels meus pares i familiars van haver de suportar i assumir. M'expliquen que va ser un cop molt dur, però que gràcies a dues persones que estan avui aquí presents van viure un moment molt especial i màgic que els va ajudar a veure un futur ple d'esperança per tots. Els meus pares es van assabentar que una pediatra anomenada Mari Carmen Doncel tenia una filla que també va néixer com jo. Casualitats. També va ser alumna del meu avi al Col·legi Sant Ermengol. Amb aquests elements, el meu pare va trucar a la doctora Doncel expressant-li el seu desig que fos la pediatra del seu fill, que acabava d'arribar al món amb la mateixa circumstància que la seva filla. La doctora Doncel va fer un forat a la seva apretada agenda
i va venir amb la seva filla Peggy a veure'ns a l'hospital per donar-nos tot el seu recolzament i amor. La Peggy ens va explicar que feia de tot i que ja no tindria cap problema en fer res a la vida. M'expliquen els meus pares que la Peggy va entrar a l'habitació amb sabates escordades, expressament fent veure que no ho sabia. En un moment donat, se les va acordar per mostrar-nos que es podia fer tot amb un sol braç. Aquest acte, no casual, diuen els meus pares que recordaran sempre i us ho agrairan tota la vida. Persones com vosaltres i la vostra ajuda fan que el nostre país i la nostra societat sigui millor, més humana i més tolerant. En un moment tan difícil, vareu ser un gran estímul pels meus pares per treure forces on no podien. I Peggy, has estat un dels meus referents de superació al llarg de tots aquests anys. Apreciada doctora Doncel, gràcies per ajudar els meus pares i familiars i per tots aquests anys d'amor amb dosis de pirital i d'alcis. Peggy i Mari Carme, us prego que us fiqueu de peu per rebre aquest petit homenatge i agraïment per part de tots els assistents i de la meva família. Peggy, la teva superació ha sigut la meva i has estat un grandíssim referent i exemple per a mi. Gràcies. No, no. Entre vosaltres hi ha una persona molt important en la meva vida i considero el seu amor com el d'una àvia. M'ha cuidat quan la meva estava molt, molt malalta. És la mare del millor amic del meu pare i ha estat ajudant de mestra al Col·legi Sant Ermengol i companya del meu avi. Es diu Lina Herrero i voldria que es fiqui de peu perquè li feu un aplaudiment tan gran com l'amor que sento per ella. Gràcies, Lina. T'estimo molt. Sabeu, estar aquí davant de tots vosaltres ha estat gràcies als meus pares, que en un esforç per ajudar-me a superar un moment difícil de la meva adolescència, han demanat ajuda a algunes persones a les que la història de superació ràpidament els hi va entrar al cor i que voldria fer-los menció. Som el que som, per on som i amb qui som. I jo sóc un afortunat. Va ser la precursora de la meva història i gràcies a ella tots vosaltres em vau poder conèixer. És la nostra estimada periodista de RTVA, Rosi Alberg, que us la va difondre per primera vegada a les vostres pantalles de televisió al programa La Rotonda, tot donant una conferència als meus amiguets de primer grau. Roser, ser una bona periodista té el seu mèrit i els nostres mitjans de comunicació poden estar orgullosos de tenir-te. Però a més, tenir un gran cor i ser una bona persona com ets tu és un grandíssim luxe perquè jo personalment estic molt agraït. Que la meva història et captivés des d'un primer moment ha fet que en breu pugui fer un documental que es difondrà arreu del món. Et prego que et fiquis de peu per rebre el meu mèrit i homenatge, perdó, el meu petit homenatge i agraïment. Moltes gràcies, Roser. Una altra persona que avui no ha pogut venir per altres compromisos amb el seu poble i a qui tinc molt que agrair, és un dels bons amics del meu pare i alcalde de la Seu d'Urgell, l'Albert Batalla. Ell va ser un dels primers en felicitar-me a les xarxes socials quan l'Ego va respondre sorprès pel meu instint de superació, veient com havia transformat un dels seus joguets. Es va solidaritzar amb la meva història i va ficar en contacte el meu pare amb Rosa Matas, del conegudíssim diari La Vanguardia, que instantàniament la va enamorar publicant-lo digitalment arreu del món. A tot això, tothom demanava si l'Ego estava fent alguna cosa per mi, i ja que no succeïa res al respecte, un gran ser humà que tots coneixeu em va voler regalar del seu centre comercial el Lego que jo volgués. A partir d'aquí va néixer la MK2, la MK3 i la MK4, que són les meves pròtesis. I una gran amistat amb aquesta persona de la que em sento molt orgullós i que puc dir que ja forma part de la meva família. Ell es diu Jordi Cachafeiro, del Punt de Trobada. Pel rodatge del documental, ell és una peça clau i serà una realitat molt aviat. Gràcies, Jordi, pel teu incondicional i altruista recolzament.
És tot un honor tenir la directora Anna Villas del Col·legi Sant Ermengol, a qui no puc deixar passar l'ocasió de reconèixer davant de tot el meu país. La seva inestimable ajuda, estima i recolzament. Gràcies a ella, el meu missatge de superació ha estat difós arreu del món sencer des del meu propi col·legi, del que estic tan orgullós. Tal com li vaig dir el dia de la meva graduació, tot regalant-li l'article del National Geographic, li vaig ajuntar una dedicatòria que jo mateix li vaig llegir adreçada a tot el centre, on, en definitiva, culminava amb les paraules «Gràcies per haver sigut el meu braç dret tots aquests anys». Anna Villas, en representació del meu col·legi, de tots els professors i alumnes, et prego que t'aixequis per rebre aquest petit homenatge i aplaudiment. Gràcies també al nostre amic Pere Matamales, exalumne del meu avi estimat, prestigiós empresari i sobretot gran persona, que gràcies als seus contactes i amistats, mitjançant ell i la conegudíssima periodista esportiva Pilar Caló, he pogut decidir quin futur és el que volia, podent escollir universitat amb la millor informació possible. Pere, et prego que et fiquis de peu amb el nom de la Pilar que no ha pogut assistir i el teu mateix, per rebre aquest petit homenatge d'agraïment amb un fort aplaudiment del públic. Moltes gràcies, estimats Pere i Pilar. Avui no pot venir perquè sempre té una agenda esportiva força carregada i encara que no li calen més reconeixements, voldria també retre-li el meu petit homenatge al meu amic Albert Llobera, que ha estat un gran referent durant tots aquests anys. El seu esperit i força han estat una font d'inspiració i motivació per mi. Gràcies, Albert. Estic acabant. Agrair també al Morabanc Andorra i al seu espònsor Morabanc el seu preciós reconeixement durant el partit contra el Barça l'any passat. A l'equip tècnic per permetre'm donar una conferència motivacional als seus jugadors durant els primers entrenaments amb el nou entrenador. Gràcies al senyor Gilbert Saboia i al senyor Josep Maria Missé i al seu equip per rebre'm a les instal·lacions d'Actua i donar-me la possibilitat de mostrar-vos les meves pròtesis i tanmateix conèixer els innovadors projectes en els que Andorra està immersa. Agrair també la possibilitat d'involucrar-me en algun dels vostres grans projectes futurs. Perdó. Gràcies Maria Carmen Jorquera. Gràcies també a Jennifer Ferrer i Manel García i a Bainor pel seu recolzament que en breu sortirà a la llum. Gràcies a Juan Carlos Valladeres del restaurant de la dieta Grup Gong. Gràcies al Diari d'Andorra i al Periòdic d'Andorra. Gràcies al Jue Club. Gràcies a tota la població andorrana per les seves mostres d'admiració i estima a cada publicació, notícia o vídeo. Em doneu forces empenta i empentes per seguir cada dia amb els vostres missatges, em doneu una empenta per seguir cada dia. Gràcies a Héctor Romance, Josep Pozo i Elisabet Terry de Imminent Productions per l'aventura que estem a punt d'emprendre i per la que desitjo que gràcies a vosaltres el bon nom d'Andorra es vegui arreu del món com una font de solidaritat, inclusió, innovació, motivació, inspiració i empenta. Gràcies a la meva millor Maria Arqués, a la meva millor amiga Maria Arqués i a tots els bons amics que m'han fet costat al llarg dels anys. Per últim, i no podia ser d'una altra manera, demanar-li primerament a la meva germana, Naya Aguilar, que es fiqui de peu per dirigir-li unes paraules. Naya, ets la meva germana petita i t'estimo amb bogeria. I no podia tocar-me una germana millor. Tu m'entens només amb la mirada i la nostra complicitat va més enllà de la comunicació verbal. Recordo el dia quan li vaig dir a la mama si el meu braç s'havia quedat a la panxa i te l'havies quedat tu. O fins i tot quan tu li vas dir a la mama que tu també volies un braç com el meu. Coses de germans que fan que la nostra relació sigui especial i única. Us prego un fort aplaudiment per ella. T'estimo, Naya. Última pàgina, ara en serió. Mama, gràcies per comprar-me legos al llarg de la meva infantesa i que, sobretot, no fer-li cas al papa que deia que era massa cas.
Gràcies pel teu amor i la teva força i el teu coratge i ajudar-me a superar cada barrera, cada obstacle i aixecar-me amb la teva sensibilitat i caràcter. T'estimo, mama. Un fort aplaudiment per ella, sisplau. Papa, gràcies per ser el meu fan número 1, tot fotografiant i documentant cadascuna de les meves construccions i creacions, que avui serveixen per mostrar al món que fent volar l'imaginació, jugant i somiant despert, s'aconsegueixen somnis. Gràcies per la teva sensibilitat, veient el que havia aconseguit i moure cel i terra per donar a conèixer la meva història al món sencer. Ets el millor pare del món, a la vegada que el millor manager. T'estimo, papa. Als meus cosins, Joan i Xavi, i a la meva tieta Diana, que tant es preocupa per a nosaltres i que sempre està predisposada a cuidar-nos i a donar-nos el millor. Us estimo molt. Per últim, felicitar a l'Onca per aquest meravellós concert i aquesta vetllada on la meva banda sonora preferida de Star Wars tindrà presència. Soc un apassionat de la saga i ja sabeu amb humor cap a la meva circumstància, que és d'on extrec el meu àlies Han Solo. Em fareu molt feliç escoltant-la. Gràcies a tots els assistents per aquesta nit màgica, gràcies a la vostra col·laboració i solidaritat amb la vostra presència. Només em queda dir-vos hasta luego. Gràcies a la Fundació Jacqueline Prader pel vostre reconeixement, pels vostres valors i pel vostre reconeixement que sempre durà al meu cor.